Hola, afició. Són moments complicats i ho sabem, però estem segurs de que el abans possible anem a estar tots junts. És per això que vos demanem que estigueu al costat del nostre equip, com sempre ho heu fet fins ara. I anem a estar de la mà per a tractar de fer una il·lusionant temporada. I més que mai vos necessitem i esperem que estigueu al nostre costat. És moment d'estar tots units per a una il·lusionant temporada que tenim per davant. Sé que estareu al nostre costat. Nosaltres confiem en vosaltres. Tots junts ho aconseguirem. Jo sí estic. Endavant, més que mai.